els que trobaràs dins, tindràs 2 nous amics. Quan entris ja veuràs, a un grup no t'ho creuràs, de números jugant, això és ben estrany. És una classe i són 10 alumnes els que t'estan esperant. 10 més 2, 10 més 2, vine a cantar amb nosaltres. 10 més 2, 10 més 2. 10 més 2, 10 més 2, vine a cantar amb nosaltres. 10 més 2, 10 més 2. Per l'hora falta poc, tothom està al seu lloc. La lliçó serà molt fàcil, pensa que és un joc. Seu amb el 4, amb el 5 o el 0, n'aprendràs més amb el 9. 10 més 2, 10 més 2, vine a cantar amb nosaltres. 10 més 2, 10 més 2. 10 més 2, 10 més 2, vine a cantar amb nosaltres. 10 més 2, 10 més 2. 10 més 2, 10 més 2, vine a cantar amb nosaltres. 10 més 2, 10 més 2. 10 més 2, 10 més 2, vine a cantar amb nosaltres. 10 més 2, 10 més 2. Mil·lèsima. Mil·lèsima? Mil·lèsima! Mil·lèsima, estàs desperta? Contrasenya! Contrasenya? Quina contrasenya? Quina ha de ser? La que fan servir els pirates? Jo no sóc cap pirata, sóc l'Infinit. Ho sabia! L'infinit, el temible corsari invisible. Ha! El mateix. I desapareixeré al moment amb l'esmorzar. Esmorzar? Espera't! Aquesta vegada oblidarem la contrasenya. Ara està millor. A callar! I passa'm el botí. Un bunyol? Gràcies. No està malament, encara que jo prefereixo el rom amb cansalada. Rom amb cansalada? Esclar, el que esmorzen els pirates autèntics. Què passa? Què has fet amb la meva habitació? T'agrada, oi? És... Genial! És com una cabina pirata. Si no em falla la memòria, això són les golfes. Per mi no. I si t'acostes a l'ull de bou, pots escoltar les onades del mar. Que jo sàpiga, el mar es troba a uns quants quilòmetres d'aquí. Oh, vinga, Infinit, no ho espatllis tot. Però és que tot t'ho imagines. No fa. Aquí puc imaginar el que sigui. Allà no. Allà? Sí, a casa, a la ciutat, amb la tieta Helènica sempre darrere meu. Mil·lèsima en les teves maneres. Mil·lèsima, posa't dreta. Mil·lèsima el vestit. Ah! Estic farta que tothom em vulgui convertir en el que no sóc. I què vols ser? No et sembla clar? Pirata! El pirata més gran del mar Carib. Trobaré algun dia un tresor pirata. Potser en una illa de coralls i nacres. Dins la mar jo sé on vull anar a descobrir el que hi ha lluny de mi. La brisa marina i un vaixell que em porti. Sempre vaig darrere de qualsevol somni.
Estic bé. Però què és aquest xivarri? Es pot saber què passa? Veurà, professor. Li he portat l'esmorzar a la mil·lèsima. Em sembla molt bé, però crec que se'l pot preparar ella sola. Bon dia, oncle Aristòtil. Això de bon dia és molt discutible. Com et trobes avui? Doncs, a part de la cama trencada i els diferents cops, crec que me'n sortiré. Estic contenta que vulguis posar-te bé. I tant! I ara fes-me el favor de vestir-te si no et vols refredar. No vull pensar el que diria la teva tieta si et veiés. Ui, aquesta cançó ja me la sé. Ah, Sens dubte és com la resta de la família. Ai, espero que ella canviï una mica. llesta. Què? On anirem avui? Què tal una visita a la resta de la classe? Em pensava que aniríem a buscar tresors. Però és que tothom té ganes de conèixer-te. Està bé. De totes maneres, no hi deu haver res més interessant per aquí. T'equivoques. Jo tinc un gran secret. De debò? Quin és? Ara no. Hem de fer unes visites. Anem. Em diràs el teu secret? Potser. Oh, infinit, vull saber-ho. Vaig decidir escriure Ciutat Matemàtica perquè em vinguessin a substituir durant la convalescència. I m'amoïnava el fet que a partir d'aquell moment tot podia canviar. Oh, infinit, vinga, digue'm quin és el teu secret. T'ho diré més endavant. Ara anem a veure els altres. Bon dia, Cuco. Què faràs aquest matí? Deu ser un llibre molt interessant. Ja. Segur, sempre llegeix el mateix. Origen i llinatge dels rellotges Cucut. Ha! Un moment, torno de seguida. Perdona, no era la meva intenció molestar-te. Però has d'acceptar que només ets un cucut de fusta. De fusta noble, és clar. Tinc una cosa per tu. M'agradarà que el llegeixis perquè és el meu llibre preferit. Les aventures del pirata Barba-roja en el mar Carib. Oh, no, un altre cop. És el meu heroi favorit. I espero que t'agradi tant com m'agrada a mi. Oh, anem, infinit, som-hi. Espera'm. No ho havies d'haver fet. Vaja, per què no? Veuràs, ell té molta feina tot el dia, cantant les hores.
els que trobaràs dins, tindràs 2 nous amics. Quan entris ja veuràs, a un grup no t'ho creuràs, de números jugant, això és ben estrany. És una classe i són 10 alumnes els que t'estan esperant. 10 més 2, 10 més 2, vine a cantar amb nosaltres. 10 més 2, 10 més 2. 10 més 2, 10 més 2, vine a cantar amb nosaltres. 10 més 2, 10 més 2. Per l'hora falta poc, tothom està al seu lloc. La lliçó serà molt fàcil, pensa que és un joc. Seu amb el 4, amb el 5 o el 0, n'aprendràs més al